Vale, señor Miguel, llega usted a
Innova Corba és el nostre patrocinador també esta temporada. Moltes gràcies a totes i tots. I abans de començar, igual me acompaña, també vull presentar una part fonamental del club. Senyor, és que vostè és la tercera. Sal. Pero también que nos presente. El nostre Consense, part fonamental del club, que ha sido un jugador de básquet del Liga Básquet, el señor Juan Rodríguez. Eso no me lo esperaba, Ja sé que no he vingut a veure'm a mi, que heu vingut a veure a les xiquetes i als xiquets. Anem a presentar els 22 equips i més de 300 jugadors i jugadores que formen enguany un any més la plantilla més extensa del bàsquet de l'Horta, la plantilla més extensa de la història de l'esport picanyer i la plantilla que nosaltres estimem més. La música estarà com cada any DJ Guillé i DJ Pavlovski, que arranquen amb una cançoneta d'estes que totes i tots coneguem. Dona-li! El primer inici, l'any passat, Adrián Arcos, Adrián Fernández, Aitana Caballero, Aleix Casaban, Alex González de Cárdenas, Carla Andreu, Daniel Martínez, David Cáceres, David Juan, Diego Espacio, Enrique Martínez, Ferran Calero, Guillem Gil, Joan Ruano, Joel Martínez, Luz Jofre, Manel Pérez, Marco Valero, Mario García, Mario Vicente, Pau Carlos, Robert Pinalba, Samuel Sánchez, Tiago Pardo, y como entrenadores y entrenador de todos ellos y ellas, Noelia Pinilla, Antoni Flechas y Clara Bueno. A continuació presentem a les úniques, perquè són l'únic equip benjamí de la comarca de l'Horta Sud, les úniques benjamines, les més valentes de tot el club competint en una competició com són homes peluts. Les nostres benjamines són Aitana Alós, Celia Navarro, Irene González, Isabel Santamaría, Naya Tamarí, Lorena Pedrosa, Lucía Parrilla, Marina Ibar, Marina Villegas, Martina Villanueva, Paula Muñoz, Samantha Soler, Sara Quintanilla, Sofía Regal, Yolanda Sánchez y como entrenadora de entonces ellas, María Vidal. Amb els benjamins de primera, aquells que per primera vegada en la seva vida estan competint en una competició oficial, més emoció impossible, i esa lliga en la que cada cistella és un gol. Alevis 2009 arranquem amb Alejandro Muñoz, Álvaro Muñoz,
Joan Lázaro, Esteban Soria, Marcos Redondo, Mario de Diego, Nicolás Mateo, Raúl Rubio, Ricardo Navarro, y como entrenadora y entrenador, Ana Fortes y Marcos Pérez. Presentemos a estos oyentes veteranos que ya porten 2 temporadas de alta básquet, de su trayectoria, actuales líderes de la competición comarcal. Y sin saber cuál es un Sol Martín, porque es el español. Arranquemos las presentaciones del Chamito Bilwi. En primer lugar, Alejandro Rojas, Alejandro Sánchez, Ángel Martínez, Carlos Artero, Carlos Cerné, Ezequiel Moluca, Guillermo Macario, Iker Émara, Isaac Eguillón, Iván Orcajada, Jorge Lozano, Jorge Moré, José Fernández Arroyo, Lucas Sánchez, Marc Mora, Mario García, Matías Teboli, Pablo Pires, Rubén Montero, y como entrenador, en cara que no tenía que presentar a Santi, que no se verá, Santiago Berta y Enrique Real. Pasan a la categoría Alevín, y los primeros en decir van a ser los nostres alevines. Anem allà. Primero, público. Aina Julio, Ángela Cofre, Aroa Rodríguez, Camilo Simón, Inmaculada Casabal, Irene Martínez, Lucía Alarcón, Lucía Contreras, María Cejas, María Hernández, Marina Torres, Mireia Ferrer, Nerea Cañizares, Noelia Ferrer, Patricia Fernández, Raquel Vidal, Sandra Bayuls, Sandra Cortés, Sandra Periáñez, Sofía García, y como entrenadora, Ana Cortés. A ver si os quedáis en medio, no veo nada. Sabeu que Pavel Poch, de València Bàsquet, va presentar les seues noves instal·lacions de marca blanca, 18 milions d'euros. I sabeu quin fou el primer equip del Picanya Bàsquet en guanyar en aquesta pista, en guanyar el València Bàsquet en l'alqueria de bàsquet? Doncs estos valents que entren ahora, el Alevín 2007. El primer en eixir, Adrián Charri, Adrián López, Alfons Juan, Andreu Caballero, Carles Penalba, Carlos Esquina, Gabriel Folgado, Joan Andreu,
que competís en la competición comarcal. El primero en decir, Alberto Rubio, Alejandro Hernández, Álvaro Zamorano, Daniel Aguado, Daniel Sabina, David Juan, Jaume Sánchez, Joan Moya, Juan López, Marc Rivera, Marcos Alarcón, Marcos Lara, Mario Murgui, Martín Estornell, Pau Cárdenas, Pau Rubio, y como entrenadores de estos diseños, las Meris, María Pau y María Casabón. Presentemos al norte a l'equip masculino en bici. Uns navarros que no han perdut un partit en el que cada temporada. L'any passat perdien, però el quart ja no, que per això són els majors. Arranquem! Álvaro Martínez, Hugo Llopis, Jordi López, Luis Solano, Daniel Colado, Manuel Camarena, Manuel Masí, el otro Manuel Villamón, Mario Rever, Miguel Guardiola, Tony Ruiz, Marcos Fernández y como entrenadora de Corsés, la gran Cristina Navarro. Cambiemos de categoría, tenemos los infantiles. Estas generaciones chicones, que esto nos van a dar muchas alegrías, Arranqué. Alejandro Martínez, Ángela Lino, Carlota Grisandi, Elena Fernández, Lucía Orcajada, Lucía Ramón, María Llorente, Marina López, Natalia Compañ, Natalia Cuadrado, Noelia Escrivá, Paula Ruiz, Violeta Confort, y como entrenadora y entrenador, Valera Martínez y Adrián García. Vaya, a continuación anem a presentar els autèntics valents. Sant Joan NN2, en una categoria terriblement exigent en el seu primer any d'infantils. I la cosa és dura, És dura, és exigent, pero ahí tenim a estos que no baixen els braços, que treballen cada partit i que estem segurs que l'any que ve van a volar sobre la pista. Presentem a Cortes Infantils 2005. A l'obrir foc, el gran Bernat Gómez, David García, Jordi Mollà, Jordi Rocatí, Llorenç Adam, Lucas Leal, Nelo Castells, Ricardo Sachis, Salvador Baixaule, Sergio Ricard, Víctor Mata, Víctor Cruz, y como entrenador de top 6, el gran Guillem Ferrer. Que tot s'ha de dir, és el posseïdor del rècord de triples en un partit, 9 triples en un partit. Anem, infantils, masculí,
0405. El primer en decir, Alan Andrés Duvinia, Carlos Gómez, Eduardo Gutiérrez, Francisco Muñoz, José Carlos Cabanillas, Luis García, Mario Garrigues, Raúl Luis, y como entrenador de consejos, el gran, pero este sí que es gran, Antoni Flecha. Va, continuem. A les nostres infantils de segon any, líders ciclistes de la seva categoria. Obrim foc. Primer inici. Álvaro Florero, Carlos Casado, Guillem Alos, Héctor González, Hugo Tiscar, Ismael Martínez, Jordi Ferrer, Jorge Pau, Manel Rey, Nicolás Jiménez, Óscar Gómez, Toni Ávila, y como entrenadors de consell, Vicente Bau i Paco Hernández. Presentem el nostre equip infantil femení. Obrim Adriana Tortosa, Carmen Luján, Clara Sánchez, Lucía Mora, Sandra Yupasova. Y como entrenadores, ¿me falta algún? Espera, Julia Martínez. Vale. Así no veo. Como entrenadores, María Bau y María Casabal, que sí, que ya les habían presentado más, pero podemos aplaudir igual. El nostre equip cadet femení per la temporada de 17-18 arranquem amb Bárbara Lino, Berta Martínez, Claudia Vidal, Irene Sapiña, Laia Castillo, Lucía Calvo, Lucía Pérez, Mar Sánchez, Mariola Monfort, Mireia Martí, Neus Mayor, Paula Moya, Sandra Martín, Sonia Ferrer, y como entrenador de totes elles, que ha sido capaz de entrenar muy bien el vóley con el coach, Víctor González. Presentem al nostre equip cadet masculí, que tenim que dir-los que esta setmana han aconseguit ser líders del seu grup. Obri la barba el gran Àlex Henao, Àlex Real, Daniel Real, David Montsell, Diego Zabarrile, Ferran García, Guillermo Abraga, Guillem Tess, Manel Román, Mateo Regal, Miquel Romaní, Pablo Tassi, Víctor Cerrillo, Víctor Gómez, Víctor Sabater, que no siguen per Víctor, y como entrenador, María Vidal y Rafa Muñoz. El nostre equip júnior femení. Obri Alba Cuesta, Alba Espartell,
como entrenador y entrenadora de Nou, María Vidal y Rafa Muñoz. Vale, va. Esperar. Tenemos así el Juniors. Buenas. Elegimos en el 12 de diciembre se celebra la Copa Junior Femení Preferent, on només estan 8 equips de tota la Comunitat Valenciana, 8 només, estan poblets més o menys com Picanya, com pot ser València, Castelló, Dénia, i entre aquests 8 equips estan les nostres juniors a qui hem de donar un fort aplaudiment. Per primera vegada de la història, el bàsquet femení Picanyet estarà en la final preferent Copa. I estos xicoles es representaran a totes i tots. Que grans! Ja està, ja podem. Atenció que venen ara juniors de primer any, estan molt forts en la seva competició. Ja veurem si al final de temporada no tenim una alegria de les bones. Obri! Gran Raïm! Alejandro Pau! Alejandro Terrades! Andrés Pérez! Antoni Pofria, Frederic Sussman, Miguel Cano, Guillem Romaní, Pablo Rubio, Pau Sanz, Quino Real, Roberto Guerrero, Álvaro Rodríguez y como entrenador de tots ells, José Rubén Lerma Jodap, Junior 2000. El primer inici. Álvaro Brock, Carlos Gallego, David Guillet, Francisco Muñoz, Miquel Mateu, Ismael Alexis Hidalgo, Jorge Navarro, José Alarcón, Nacho Monasterio, Ramón Giscar, Rubén Ruiz, Rubén Sánchez, Santiago Berna y como entrenador de Consell, el gran Paquito. Les dones del club, l'equip sènior femení. Arranquem. La primera inici. Ángela Godoy, Ariana Navarro, Celia Ciscar, Cristina Navarro, Elisa Pardo, Laura Cervera, Malena Martínez, María Mau, María Casabat, Noelia Pinilla y como entrenador de Consellers, Adrián García Ciscar. Arranqué la presentació del nostre equip sènior preferent i el primer de tots, Toni Fernández, Carles Amar, Fran Alarcón, José Manuel Martínez,
Y como entrenador de los 6, Nacho Dolphy. Vale, això va ser històric, Anem a presentar per primera vegada un equip de categoria Primera Divisió Nacional. La més alta categoria del bàsquet valencià. Us direm que estan jugant contra equips que tenen 2, 3, 4 americans d'estos grandons, jugadors professionals, i nosaltres tenem a esta banda, a esta penya d'amics, el primer a eixir, el gran Adrián García, Toni Freixas, Francesc Ciscar, Francisco Ramón, Guillem Ferrer, Jordi Machacoses, Liam Pérez, cuidado que este señor, Pedro Gil, Rubén García, Víctor González, y como entrenador, la tripleta de entrenadors de luxe, el gran Rafa Vidal, Vicente Pau y el main coach Manu Clemente. Y ahora anem a fer una cosa que fem quan guanyem un títol, que sempre diguem això de nosaltres no guanyem els títols, però us tinc que dir que és la 7ª vegada consecutiva, o la 8ª, que anem a presentar títol. Per tant, demanem que s'acoste per ací l'equip sènior masculí Primera Divisió, encapçalat, podeu aplaudir, Vale, va. Encapçalat pel senyor capità Adrián García y el MVP, millor jugador la temporada pasada de Autonómica, el Toni Freixas, que si se pregunteu per què és més alt que els altres és perquè és de Mallorca, este no ha begut aigua de vi. Vale, va, anem a posar la música del We Are The Champions, però espera, no la posis encara, anem a donar-li color a la cosa, va. Acompanyem-vos un poquet. Va, tragueu el mòbil, per favor. Tragueu el mòbil i fem la parida esta d'així, que això sempre queda xulo. Vale, va, no vaig a ser jo l'únic que fa el quadre així, Canviem-li coses al càmera. Tragueu el mòbil, per allí, va, que estem en Nadal i volem lluminetes. Molt bé, va. Jugueu tots mòbil, no me feu